el confinament l'hem viscut bastant intens, sobretot perquè hem fet molt de servei a domicili. Los 2 meses y medio que estuve cerrado, pues no tuvimos ingresos, con lo cual tuvimos que llegar a un acuerdo con el dueño del local. Llegamos al acuerdo de que no tendríamos que pagar, con lo cual nos ayudó bastante. Durant tot aquest temps ens hem anat preparant per quan tornéssim a obrir i hem estat investigant com podem fer el menjar de tal manera que ens quedi, que tingui més durabilitat i a més envasat al buit i amb seguretat alimentària. Per tant, hem canviat la manera de treballar a la botiga. Y tratamos de que sobre todo la persona esté tranquila cuando va a casa, de que si tiene alguna duda nos puede consultar, o sea, ni siquiera en el estado de alarma los hemos dejado abandonados. Que molta gent gran que veies que en aquests 2 mesos no ha sortit de casa i els hi portaves el menjar per 2 o 3 dies i la veritat és que ells t'ho agraïen i tu també ho agraïes que seguissin confiant en tu. Hem potenciat tot el que és la part de botiga de menjar per emportar i per tant hem tingut una via nova de treball que abans no l'havíem explotat del tot. Nosaltres vam optar per fer una miqueta de sushi. Ens vam haver de fer una pàgina web per posar els menús que teníem cada dia i per donar una miqueta més de feedback amb la gent. Vam obrir un canal de WhatsApp també perquè la gent pogués fer comandes. Hi havia gent que no ens coneixia de res i la veritat és que han confiat en nosaltres i venen aquí a comprar. Yo creo que la gente habrá aprendido algo de lo que nos ha pasado, de valorar las pequeñas cosas. Crec que ens en sortirem prou dignament. Seria una llàstima perdre això, perquè si no Sant Vicenç s'acaba convertint en una ciutat dormitori i crec que ningú vol això. Yo diría que hay que ayudar más a los pequeños comercios que no a las grandes superficies. Donem producte de qualitat i confiança. Nosaltres donem la cara quan el producte no està bé. Quan tu compres per internet a no ser bon, no saps a qui protestes. Somos un pueblo solidario y nos vamos a apoyar los unos a los otros y vamos a salir adelante como siempre. Compra al local i confia en nosaltres, que som del poble.